La temàtica que estem treballant són els drets humans. D'acord? Ens basem en la Declaració dels Drets Humans escrita per les Nacions Unides en 1948. Ens ajuntarem en grups i repartireu unes carpetes amb uns documents. I us donaré un full de l'INA 3 perquè poseu el títol del vostre dret. El pròxim dia vam fer la sortida on es veuen diferents associacions que lluiten per tots aquests drets que heu vist aquí. Enguany arribem a la 6a edició de la commemoració del Dia de la Diversitat i fent una anàlisi de com havien anat les darreres edicions ens va semblar molt oportú seguir reforçant aquesta activitat, poder arribar a molt més alumnat de la ciutat de Barcelona i per aquest motiu el que hem fet és anar doblant les activitats i sobretot les sessions per arribar a molts més nois i noies entre l'edat de 12 a 18 anys. És una activitat que organitza la Regidoria de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona conjuntament amb l'Agència Europea dels Drets Fonamentals, amb el qual ja fa molt de temps que hi treballem conjuntament en diferents àmbits i projectes. I a més aquí comptem amb la complicitat del Consorci d'Educació de Barcelona perquè hi ha diferents centres educatius de la ciutat que sumen en aquesta commemoració a través d'aquesta activitat, més l'Espai Jove a la Fontana, que és un espai dedicat a la gent jove a la ciutat de referència i que ens permet també aglutinar moltes entitats i per tant poder oferir aquestes activitats diverses, molt diferents entre elles però que tenen un objectiu comú que és abordar un conjunt de valors que entenem que és molt positiu posar-lo de manifest i sobretot en aquesta etapa de la vida dels futurs ciutadans de la nostra ciutat. La ciutat la construïm entre tots i, per tant, cada ciutadà, cada ciutadana ha de ser un agent actiu de transformació i també d'implicació a l'hora de parlar dels drets i els deures. I aquesta iniciativa és una iniciativa que se suma a una estratègia que des del programa de drets civils en aquests moments estem reforçant, tota la qüestió de la formació i sobretot la sensibilització en els drets i els deures que tenim com a ciutadans de la nostra ciutat, del nostre país i també com a ciutadans europeus. Per exemple, enguany hem creat l'Agència pels Drets Civils i la No Discriminació i que també se suma a altres projectes com la creació de la xarxa d'escoles per la igualtat i la no discriminació que aborda també qüestions enfocades a les escoles, a la formació a través de les escoles perquè els nostres futurs ciutadans ja creixin amb un conjunt de valors interioritzats i per tant entenguin que la convivència és important per construir una societat cohesionada i una societat on tothom pugui tenir-hi cabuda i aportar també el seu coneixement. Una vegada ja sabeu i hem refrescat quins són els drets humans, heu fet una petita presentació, heu conegut algunes entitats que treballen amb aquests drets i heu fet activitats amb elles, avui pensem coses que tots vosaltres podeu fer per tots aquests drets. Bernabé Moura em comprometo a vetllar pels drets fonamentals fent aquesta acció d'avui endavant, a tractar bé a la gent d'altres països.
Intentar parlar algun idioma, algun altre idioma. No ficar-me amb la gent. Respectar la vida privada i familiar de les persones.